Som la Noemi de Miguel, saps la meva primera feina. I avui és un dia molt important per jo, perquè aquí puc provar de que me surti una oportunitat. Ei, mira, quasi no es toca ja. A veure si és veritat. Tens ESO i he fet un curs de camarera de pisos. I ara cerc un treball de neteja. Hola. Hola. ¿Tienes experiencia lingüística? Sí, de camarera de pisos. Vale, ¿tienes el curso? ¿Dónde hiciste las prácticas? En el Tomir, de Portal Nous. Vale. ¿Carnet de conducir? No. Y vives en la zona de Palma, ¿verdad? Sí. Vale, pues ya te llamaremos. Vale, gracias. Penso que entrar en el món laboral és un poc difícil, però s'ha d'intentar. He deixat uns 30 currículums i no m'han telefonat. Vull fer feina i, a més, si m'ho surt, no me rendir i vaig.